Bon dia, senyor Ensenyat. Primer de tot volíem començar per demanar-li, ara que som una mica ja a la recta final d'aquesta legislatura, quins són els projectes que li queden pendents en el Consell de Mallorca a dia d'avui? Bueno, duim 2 anys llargs on s'han començat moltes iniciatives, molt de projectes, i que per tant ara algun d'ells ja agafaran forma durant aquest any i mig que queda, i alguns inclús ja saps la propera legislatura quan s'haveran els fruits, no? En tots i cada un dels departaments del Consell de Mallorca, tant en territori, en infraestructures, en carreteres, com també en cultura, o en patrimoni, o inclús en serveis socials, no? És a dir, per exemple, serveis socials, hi ha 2 residències noves en marxa, hi ha la residència de la Bona Nova també, a bon setè previst, s'ha reformat dues plantes senceres, els pavellons C de la llar d'ancians, i tot això són coses que s'aniran veient i s'aniran posant en marxa dins aquest any i mig que queda, no? Hi ha altres haurem fet tota una sèrie de passes i s'ha de paper legislatura que s'hauran d'acabar. Per exemple, el sindicat de Felanitx, que ara hem iniciat tot el tema de l'expropiació, que s'ha de convertir en aquest centre internacional Miquel Barceló, però clar, que és un projecte en majúscules, no? I que per tant anant a poc a poc i bona lletra per tot el que implica. Per tant, jo crec que hi ha molta feina feta i encara en queda molta per fer. Carreteres és un d'aquelles carteres clau, no? que aquest 2018 tenen molts projectes per desenvolupar, 3 d'ells molt importants, un d'aquests també carretera de Llucmajor Campos, aquest enllaç amb Lloseta. Una mica, quin és el calendari per aquest 2018 d'aquestes 3 obres que tindran al voltant un pressupost de 60 milions d'euros, que és una part important del pressupost del Consell? És una part important del pressupost del Consell, que també és finançat a través del conveni de carreteres, i per tant això vol dir també que està subjecte a tota una sèrie de plaços d'execució. I en aquest sentit, com bé deia, són projectes que són prou importants, però que també varen fer un esforç des de l'equip de govern de fer un replanteig, no? I pensar un poc més en... Va bé, no se sent de carrer, no, bueno. I pensar un poc més en les carreteres, tenint en compte la realitat de Mallorca, que moltes vegades no tenim en compte la realitat de Mallorca, el que suposa ser una illa i per tant les limitacions territorials que això suposa. I per tant tenir també en compte altres criteris que Pantanós tenia en compte, els impactes visuals, paisatgístics i sobretot a nivell medi ambiental. Precisament una de les competències que queda per transferir en el Consell de Mallorca és la de transport terrestre. I en aquest sentit hi ha hagut una feina important també amb ells d'elaborar un pla de mobilitat general de tot Mallorca, no? És a dir, pensant que Mallorca no només han de ser carreteres, sinó que també ha de ser transport públic, no? Tant per carretera, però també a través dels serveis ferroviaris i millorant el que hi ha a dia d'avui, no? I per tant s'esforça sobretot en millorar tot el que és la comunicació comarcal a Mallorca, que bona falta feia, no? I especialment en tota una sèrie de carreteres que eren perilloses, que tenien un alt índex de sinistralitat i que per tant s'han intentat millorar, no? En altres casos el criteri també ha estat la mobilitat de les persones a peu, no? Estan previst tota una sèrie de rondes a diferents pobles, com Algaida, Costitx o Campanet o altres, o per exemple l'enllaç que separarà el carrer de Lloseta, que el que farà és que impedir que el tràfic pesat vagi per dins el municipi de Binissalem, precisament per això, per millorar la qualitat de vida de la gent d'aquests pobles, que moltes vegades tens una carretera comarcal que te passa per mig de la plaça del poble, amb el que això suposa respecte a la mobilitat a peu a dins aquells pobles, no? I tot això seran projectes que s'iniciaran a dins aquest any i mig que queda. Quin d'aquests preveus que comenci abans? La carretera Llucmajor Campos fa molts anys que se'n parla i és necessari fer-hi qualque tipus d'intervenció. Com està aquest projecte? La carretera Llucmajor Campos està ja en fase de licitació gairebé, és a dir, per tant, a vegades que la institució pública fa mal donar plaços, perquè després del meu qualcú te fa un requeriment o te fan unes al·legacions i per tant això a vegades retrasa els plaços. Tots aquests projectes que he dit són ja avances i gairebé tots han passat tota la tramitació i estaven gairebé en fase de licitació. Plaços són els naturals dins l'administració pública, doncs, s'han de donar temps d'exposicions públiques, però dins aquest any i mig que,
que el manco els veurem començats i crec que no acabats, però el manco començats. Preveus començar les obres d'aquesta carretera abans de l'estiu? Jo espero que sí. El manco que estiguin adjudicades abans de l'estiu, si pot ser, si pot ser. Perquè ja... Eh? Bueno, sí, és difícil i són coses que s'han de tenir molt en compte. Precisament el cartell de Major Campos, on de, és a dir, en el projecte que ens trobàrem damunt la taula se va refer de dalt a baix i vàrem intentar que fos un projecte que fos molt més respectuós, molt més reduït en quant a la desocupació de territori i, per tant, una de les mesures que es va prendre va ser utilitzar el traçat de la carretera actual. Com a part d'aquest projecte, quan el projecte que hi havia damunt la taula se n'anava del que és estressat inicial i que per tant consumia molt més territori. Clar, això també, a l'hora d'executar les obres, voldrà dir que hem de tenir en compte tota una sèrie de factors, les temporades altes a Mallorca i altres també. No? Parlava ara de, a l'hora d'executar aquest tipus de carreteres, pensar en la realitat que tenim a Mallorca. D'aquí també moltes crítiques que s'han sentit d'entitats ecologistes que no entenen moltes vegades la dimensió d'aquestes obres. Entén aquestes crítiques, que els diria? Jo entenc totes les crítiques i totes són benvingudes. Evidentment estan parlant d'obres que, com des abans, costen molt de dobbers i que, per tant, abans de fer-les, s'han de pensar moltes vegades. No just una, ni dues, ni tres, sinó s'han de pensar moltes vegades, per tot el que comporten i per tot el que suposen. Precisament el tema de la carretera Major Campos ha estat un dels temes més delicats que han hagut de tractar. I, precisament, amb una carretera on tenia molta sinistralitat, no? Precisament perquè és molt recta i perquè té molt de camins rurals que la travessen. I això la fa ser una de les carreteres més perilloses de Mallorca i, de fet, és les que tenia més incidències i més accidents, inclús algun d'ells mortals. Per tant, també un tema molt sensible a dins la comarca, és a dir, tant a Llucmajor com a Campos, com a la resta de la comarca, tothom coneix qualcú que ha tingut un accident, també inclús qualcú que ha perdut la vida. Per tant, això també s'ha de tenir en compte. Se va fer un projecte, se'ns trobava amb un projecte i se va refer totalment aquest projecte, sobretot limitant l'impacte que allò podria tenir. Sí que es va haver de mantenir el desdoblament, perquè arrel de tots aquests camins públics que travessen aquella carretera, els camins rurals, perdona, volia dir, això feia que fos més perillosa i tècnicament l'única solució que donaven perquè això, és a dir, llevar la sinistralitat era precisament el desdoblament. No? Ara, clar, aquell projecte que hi havia, o que se farà, no té absolutament res que veure. En turisme, un dels aspectes capdals que tindrà damunt la taula del Consell de Mallorca serà la zonificació, de manera més immediata, després també vendrà el PIAT. Hi ha preocupació entre els ajuntaments per veure com es repartiran. S'ha parlat d'una xifra directament que anirà per lloguer turístic, que són unes 33.000 places. Com està a dia d'avui aquest aspecte? Bueno, el Consell de Mallorca ara agafarà les competències de promoció turística, un poc més en van ser d'ordenació turística, però ja també dins aquesta legislatura, però sí que és vera que té damunt la taula el tema de la zonificació per una banda i de l'elaboració del PIAT. Per tant, són qüestions que són molt sensibles, entre altres coses perquè Mallorca és molt diversa. No? El tema del lloguer vacacional moltes vegades s'ha tractat des d'una perspectiva que és negativa, no? Com si fos un problema, quan en la realitat és que segons on és un problema, però segons on és un estímul econòmic. És a dir, en la part forana i determinats llocs, és un estímul econòmic important per a l'economia dels nostres pobles i que per tant s'ha de tenir en compte. Per tant, la zonificació tenen aquest criteri, no? De dir, bueno, anem a tractar-ho com un problema allà on és un problema, que és sobretot Palma i la l'àrea metropolitana de Palma i determinades zones de la costa, i anem a tractar-ho com un estímul allà on és un estímul. I en aquest sentit, d'això va la zonificació, no? Per tant, és vera que hi ha unes places, també és vera que hi ha tota una sèrie de places que ja se van donar d'alta, més moltes altres que estan pendents però que ja van entrar en temps i forma abans de la modificació de la llei, i en tot cas aquestes places s'hauran de repartir i intentarem que se repartisquin de la manera més equitativa possible. També amb aquesta premissa de lo que te deia, anem a afavorir-ho allà on no és un problema, allà on no hi ha un excés de problema d'accés a l'habitatge,
i anem a estimular-ho allà on no és, no? Perdó, ara t'ho he dit al revés. Anem a fomentar, anem a incentivar allà on no hi ha un problema d'accés a l'habitatge i anem a limitar-ho allà on hi ha un problema d'accés a l'habitatge. I amb això, evidentment, hi ha ja dades damunt la taula. No? Això vol dir, per exemple, que zones com el Pla de Mallorca, el Reguer, s'enduran més part de proporció de places que aquests municipis? Home, jo crec que bàsicament el Pla, el Reguer, eren els que mai havien tingut accés. I també que és un model turístic que comporta tota una sèrie de beneficis damunt l'economia d'aquests pobles. Entenguem que és un tipus de turista que ve, que consumeix producte local, que vol veure un bon vi, que fa ús de la xarxa comercial que hi ha en els nostres pobles, que van a restaurants, que van a les cafeteries, i que per tant suposen aquest estímul. No? Que a part allà on el turisme no havia afectat mai. Enguany és l'any de traspàs de competències, promoció turística a partir del dia 1 d'abril. De quina manera promocionaran Mallorca una vegada tinguin aquestes competències? Ja no serà cap fira prèvia a la temporada turística, perquè una és ja i l'altra és mes de març. Com ho pensen fer? Bueno, de fet, és vera que dia 1 d'abril rebem les competències, però ja fa des de principi de legislatura que fem feina conjuntament amb la Conselleria de Turisme del govern de les Illes Balears. I sempre la premissa ha estat, és a dir, anem a un turisme de qualitat més que de quantitat. És a dir, no se trata de que en venguin més, sinó de que venguin millors. No? I per tant, en aquest sentit, s'ha abandonat la promoció de Mallorca durant els mesos de temporada alta. De fet, a qualsevol fira turística que hem participat, no veuràs ni una sola imatge de Mallorca en mesos de juliol i agost, i per tant l'esforç ha anat en allargar aquesta temporada turística a partir de totes aquelles coses que podem ofertar, no? Que vol dir patrimoni, que vol dir gastronomia, que vol dir rutes d'interès mediambiental o d'interès paisatgístic, i en aquest sentit la veritat que l'oferta és molt ampla. No? I per tant hem fet l'esforç amb això, no? Em va oferir un altre tipus de Mallorca que sigui capaç de treure un turisme més enllà de sol i platja. I així continuareu? I així continuarem. Així continuarem. De fet, ara participam, havien seguit participant de les fires tradicionals, diguem-ho de qualque manera, no? La de Madrid, la de Londres, la de Berlín, però de fet obrim altres possibilitats. També participarem a Dinamarca, on hem obert una línia de feina, no? Tant en la fira turística com després en l'organització de diferents actes dins Dinamarca, on se mostrarà precisament el que t'ha de dir, no? Una mostra de la nostra gastronomia, dels nostres productes, de la nostra cuina, que evidentment és prou important, així com també de presentació de rutes culturals, de rutes senderistes, de rutes cicloturistes, un poc amb aquesta feina, no? De dir, bueno, juliol, agost, a Mallorca ja no n'hi acaben més. Per tant, anem a allargar les temporades turístiques i anem a aconseguir gent que vengui més interessat per temes patrimonials, mediambientals, paisatgístics, que no en el tema de sol i platja, no? Que també és un turisme més de qualitat. I en aquest sentit, evidentment, hem d'anar de la mà del sector privat, i el sector privat, una part important, ha fet una aposta ferma per la qualitat. I per tant, és de cap aquí que hem d'anar, per millorar la qualitat i no la quantitat. En aquestes fires turístiques tradicionals que parlàvem ara, us agradaria anar-hi amb un estand propi de Mallorca en un futur? Bueno, amb això de la promoció turística, mos ha passat que havent-hi la seu del govern de les Illes Balears aquí, per respecte a les altres illes, sempre hem anat a les fires turístiques amb una marca, que la marca era Illes Balears. I curiosament, és una marca que això no existeix, perquè la realitat de cada illa en aquest sentit és totalment diferent. És a dir, el mercat turístic que té en Mallorca no és el de Menorca, ni és el d'Eivissa, ni és el de Formentera. Per tant, moltes vegades nosaltres ens anàvem amb una marca que era Illes Balears, però nosaltres veníem amb la seva pròpia marca, per tant, un poc qui quedava al marge era Mallorca. Per tant, se trata d'anar de manera conjunta i oferir aquests diferents productes que són cada una de les illes de la perspectiva turística, no? Perquè cada una d'elles és diferent i cada una d'elles és específica. No? Però jo crec que hem d'anar de manera conjunta. Seria un poc surrealista anar-te'n a Fitur, o anar-te'n a Sant Pere de Berlín o a qualsevol i veure el pavelló de Mallorca per un vent i a Eivissa a l'altra punta, perquè en aquest sentit hem d'anar
autònoms, però coordinats i de manera conjunta. Un altre dels aspectes clau també és serveis socials, que enguany també n'assumeixen les competències, és a dir, la gestió de residències i centres de dia. De quina manera pensen reduir la llista d'espera que a Mallorca està fixada més o menys com 800 persones? Bueno, són dues fites principals. La primera és, evidentment, l'ampliació de les places residencials que existeixen a Mallorca per tal de minvar aquesta llista d'espera, que és massa elevada. És massa elevada i especialment fa incidència a damunt un col·lectiu que no pot esperar. Que estan parlant de gent que pateix una dependència, que està a càrrec d'una família i, a més, amb una realitat moltes vegades que és un servei que és imprescindible. Per tant, dues residències en construcció noves, una a Marratxí i una altra a Ciutat Jardí a Palma, que l'altre dia van presentar el projecte, que feien de manera conjunta, tant en l'Ajuntament de Marratxí com de Palma, que han cedit els terrenys, però en el govern de les Balears, a bona part igual es pagàvem la construcció d'aquestes noves residències. A la llar d'ancians s'està rehabilitant un pavelló sencer, des que havien quedat en desús, i a la Bona Nova s'està rehabilitant dues plantes senceres. S'ha estat un pont de canviar aquell model de residència i prioritzar sobretot l'accés d'aquelles persones que van de menester, intentant allargar en el màxim possible la qualitat de vida de la gent a dins del seu propi domicili, a través de la tecnologia que avui en dia tenim i que potser fa 20 anys no teníem, a través de serveis de teleassistència o a través sobretot de serveis d'ajuda a domicili. No? Per tant, a través d'aquestes dues fites, jo crec que al final de la legislatura heu aconseguit al manc com unes 370 places, minva bastant aquesta llista d'espera que com dic, era llarga i ho seguirà sent. És a dir, evidentment, de cara a la propera legislatura és un tema que s'haurà de seguir fent incís en crear més serveis i en minvar aquesta llista d'espera. Entenguem que també la població cada vegada és més major, també, no? Falta de competència, hi ha una part de la ciutadania que no l'entén, perquè moltes vegades també això suposa creació de càrrecs nous. Està el paper del Consell en entredit? Bé, jo crec que a Mallorca hem importat el discurs que de la península del paper de les diputacions. No? I les diputacions són una cosa, però els consells insulars és una altra, que inclús la creació dels consells insulars és prèvia a l'Estatut d'Autonomia i inclús a la mateixa Constitució. No? Per tant, si nosaltres només fóssim Mallorca, no em portaria aquest Consell de Mallorca, que guanyes i de Balears, Parlament, totes aquestes coses, no em portaria que hi fos. Però nosaltres hem de tenir en compte que nosaltres som illes i que cada illa és una realitat diferent una de l'altra. I que, per tant, que els consells són el govern de cada una d'aquestes illes. Això vol dir que tenim un Estatut d'Autonomia que és molt insularista, és a dir, que dona molta importància en el paper del govern de cada una de les illes. Evidentment, el paper de les administracions públiques és donar serveis als ciutadans, millorar la qualitat de vida dels ciutadans. I si això no ho aconseguim, el que hem de fer és tancar la botiga. No? Per tant, se tracta d'aclarir qui va de fer, com ho ha de fer, i especialment que la ciutat tingui molt clar quina és cada una de les administracions. No? Així com cadascú dins del seu poble té molt clar el paper que té el seu ajuntament, i també s'ha de tenir molt clar quin és el paper dels consells de cada una de les illes, i el paper del Parlament, i el paper del govern de les Illes Balears, en aquest sentit. No? Que jo crec que un poc d'això se tracta, de clarificar. I si ho fa un, no va de fer l'altre. Per tant, hi ha un estatut que es va aprovar l'any 2011 i per tant aquest estatut s'ha de fer complir. Entenguem aquesta realitat, que no només és Mallorca, sinó que és d'altres illes i que per tant cada consell ha de ser el seu govern de cada una de les illes. També és veritat que a Mallorca tenim una problemàtica afegida, que és que totes són aquí. I dins un radi de pocs metres quadrats te trobes el Parlament, te trobes el govern, te trobes el consell i després cort. No? I per tant, la gent de vegades va un poc desorientada. No és el cas ni de Menorca, ni d'Eivissa, ni de Formentera, que tenen claríssim que el seu govern és el seu consell. Quin és l'estat de salut del Consell de Mallorca? Bueno, jo crec que el Consell de Mallorca està en un bon estat de salut. Jo crec que ha passat d'una inactivitat total i absoluta de la passada legislatura a una hiperactivitat. Jo crec que teníem un projecte molt ambiciós de feina i que s'està duent a terme en tots i cada un dels departaments. On s'han emprès reformes estructurals del Consell de Mallorca importants,
i que potser no han tingut la transcendència que haurien d'haver tingut, perquè moltes vegades els titulars dels diaris van més per coses que fem, no? Com la residència, Turó de Solla, o carreteres, o rehabilitació de molins, o tal, que no per aquestes reformes que permetran que el Consell de Mallorca esdevingui amb una administració molt més àgil, i que sigui capaç de donar resposta immediata a les problemàtiques que tinguin els ciutadans i ciutadanes. I amb això era trobàrem una administració lenta i enquilosada, no? Jo sempre deia que era com un lleó adormit, i per tant s'han pres tota una sèrie de reformes a nivell de funcionament, a nivell sobretot de personal, de creació de tota una sèrie de serveis que permetran que el Consell esdevingui aquesta administració àgil que ha de ser en el servei dels ciutadans i també dels ajuntaments. És una institució sanejada? És una institució segurament de les més sanejades que té a Mallorca. També és vera que ja et dic que venim d'una legislatura d'inactivitat total, i no fer res també té avantatges, que no gastes res, la qual cosa això té moltes lectures. Jo, en un moment donat de profunda crisi econòmica que una administració s'aplegui de mans, jo per això és imperdonable quan hi havia tota una sèrie d'inversions estatutàries que ja estaven aprovades i que se deixaren perdre, no? i que haguessin estat un estímul important dins l'economia de Mallorca, quant més ho havia de més té. Però bé, això ja són 500, és ego passada, i per tant anem a parlar de present i de futur, no? Futur, l'endeutament de final de legislatura, quin preveus que sigui? Bé, l'endeutament gairebé no haurà augmentat, sinó que haurà disminuït considerablement, perquè d'aquest superàvit que hem anat tenint els darrers anys i que veníem arrastrant, s'ha anat cada any minvant una part important d'aquest deute que tenia el Consell de Mallorca. I per tant, al final de la legislatura estarem encara molt més sanejats del que estàvem quan van començar la legislatura. Un dels grans projectes d'aquesta legislatura ha tingut lloc fa molt poc, ha estat el rescat del túnel de Solla. Ja està rescatat i ara ve la segona part. De quina manera feim que deixi de ser un dels túnels més perillosos d'Europa? Bueno, sense cap dubte ha estat un dels projectes, si no el més important, és de més repercussió que ha tingut durant la legislatura, que és l'obertura del túnel de Solla, no? A on hi ha hagut crítiques, hi ha hagut gent que trobava que havien d'esperar els 4 o 5 anys que faltaven per acabar la contracta, o qual cosa eren 4 o 5 anys de seguir saquejant la butxaca des que hi passaven, o bé acabar amb una situació injusta des del punt de vista històric de que per anar de Solla i Fornalutx i Deà eren els únics pobles de Mallorca que per anar-hi havies de pagar. No hi haurà moltes coses per fer. És un dels túnels més insegurs d'Europa per tota una sèrie de motius. Ara ja de manera immediata se faran tota una sèrie d'obres que minvaran aquesta inseguretat, com per exemple l'instal·lació de tota una sèrie de boques per bombers. Penso que són 4 quilòmetres de distància que té el túnel, que per tant no hi ha cap cotxe de bombers que tingui una manguera que faci 4 quilòmetres, no? O manco 2 per arribar fins a la meitat del túnel. Per tant, automàticament això se farà ara, se farà aviat aquesta inversió, que és prou important. I després queda el tema de la via d'evacuació, on s'estan treballant en diferents alternatives, no? La via d'evacuació, evidentment, és el que el fa més insegur, no? Que així com altres túnels sí que el tenen, entre altres coses perquè són la normativa, en el moment que es fa fer el túnel de Solla, no l'exigia, i ara sí que l'exigiria, no? En tot cas, aquestes obres s'apagaran a través del conveni de carreteres, com la resta de carreteres que també se faran, i això crec que és prou important tenir-ho en compte. Precisament perquè un dels riscs que nosaltres veiem, a l'hora diríem d'acabar aquesta contracta i anem on n'és a 4 o 5 anys, era que durant aquests 4 o 5 anys, a qualque ment privilegiada d'aquests que tenim a Mallorca de tant en tant, se li hagués ocorregut fer les obres de millora de la seguretat del túnel de Solla en càrrec a un augment en els anys de la contracta, és a dir, una pròrroga del contracte. I per tant, per estalviar aquesta possibilitat, vam fer rescatar el túnel, i totes i quantes obres s'hagin de fer del túnel de Solla que se facin així com s'han de fer les obres públiques, que és en càrrec en els imposts que paguen tots els ciutadans, i en aquest cas a través del conveni de carreteres.
Quines alternatives s'estudien? En qualsevol cas, fer una via... Bé, n'hi ha un parell damunt la taula, n'hi ha un parell damunt la taula. Estan parlant de vies d'evacuació, que en determinats casos és vies d'evacuació a peu, no en cotxe. No se tracta de fer un altre túnel igual a de vora, no, se tracta de fer accessos que permeteixin l'accés a dins del túnel encara que una de les entrades o sortides quedés bloquejada. No? Inclús hi havia una possibilitat que era unir el túnel d'estrenes o el túnel de cotxes, no? Perquè d'estrena li passa el mateix també. Tot i que aquesta solució des del punt de vista tècnic té bastantes dificultats. Aviat ho sabrem, no? Ja és una qüestió que és purament tècnica, que són els enginyers que han de dir, escolti, quina és la solució més òptima en aquest sentit. Heu encarregat un estudi sí, per saber quina és aquesta? Sí, s'està fent. Sí. I quan preveus tenir... Bueno, jo crec que ja durant aquest any podrem tenir les diferents opcions damunt la taula i les podrem analitzar i veure cap a quina mos decantam. Evidentment, l'esforç serà d'incloure aquestes obres dins el conveni de carreteres. Que això és una altra batalla a Madrid, no? Però per això estem aquí. Per acabar, m'agradaria acabar amb un desig que li agradaria que fos el Consell de Mallorca la propera legislatura, que no estan a fora. Bueno, jo moltes vegades me demanen si m'he de presentar al govern, m'he de presentar, saps? I a vegades m'acabo ofent, perquè pareix que parlem de segona divisió i de tercera regional. I jo crec que a final de la legislatura el Consell, a més en el calendari que tenim de traspàs de competències, tindrà més competències que el govern de Sitges Balears, el manco competències executives. No? Per tant, jo m'agradaria veure consolidat tot aquest projecte, diríem, de feina. No? I per tant, això vol dir que el govern de Mallorca serà el Consell de Mallorca, que és com hauria d'haver estat sempre, no? I per tant, que serà aquell instrument àgil i eficaç que sigui capaç de donar resposta en els problemes dels ciutadans d'aquesta terra. Això vol dir que li agradaria tornar a repetir en el Consell de Mallorca? Sí, evidentment, nosaltres acabem el contracte en maig de l'any 2019 i per tant van passar moltíssimes de coses. Jo, en tot cas, el que desitjaria és que aquest projecte que hem iniciat i que haurem sentat les bases d'un canvi estructural i important tingués continuïtat la propera legislatura. Després les persones no som importants en aquest sentit de qui presideix quina institució, qui faci què, no? Perquè aquí venim a fer feina per un projecte i per tant és el projecte el que és important i que és el que compta. I per tant sí que m'agradaria que hi hagués una continuïtat. No? El que avui en dia la gran diferència abismal entre dretes i esquerres precisament és la mateixa concepció de l'administració pública. No? Perquè la corrent neoliberal diu que l'administració pública han de ser dèbils, han de ser pobres i en canvi d'un sector progressista defensam que les administracions han de ser intervencionistes i capaços de donar respostes als problemes dels ciutadans, no? Que les coses els pot fer anar cap a una banda, els pot fer anar cap a l'altra, que no han de sortir per generació espontània, no? Doncs fins aquí, hem arribat ja al final d'aquesta entrevista. Gràcies per atendre les càmeres de la televisió. A vosaltres.
Pas de competència hi ha una part de la ciutadania que no l'entén, perquè moltes vegades també això suposa creació de càrrecs nous. Està el paper del Consell en entredit?